Buenos días. Como se acaba de decir, comparezco ante esta Cámara a petición propia para informar a sus señorías sobre la propuesta que el Gobierno de España planteó el pasado miércoles, día 15 de julio, en el seno del Consejo de Política Fiscal y Financiera para un acuerdo sobre la reforma del sistema de financiación de les comunitats autònomes. Sembla oportuna la reunió de la Diputació Permanent per parlar d'aquesta qüestió que és transcendental. També dir que no és l'única qüestió important que hem tingut damunt la taula i que caldria haver tocat. Nosaltres vam sol·licitar una reunió de la Diputació Permanent el dia 6 de juliol perquè tots els matins estem esmorzant-se amb notícies relacionades amb assumptes de corrupció. Tots els dies apareixen notícies sobre regals, alguns molt recents, com és el cas dels bitllets d'Arc Nostrum, i que són qüestions que també s'haurien d'haver aclarit així. Bé, a més, no estem d'acord amb el format que pren aquesta compareixença, que és molt difícil així vindre a debatre res, perquè el senyor conseller té tot el temps del món, la resta tenim un temps extremadament limitat per a poder posar damunt la taula les nostres propostes o les nostres idees. I a més tampoc entenem com incomprensiblement ja ha passat un any sense que així s'hagi de discutir sobre aquesta qüestió, sense que el govern hagi sigut incapaç de posar damunt la taula una proposta o sense que s'hagi reunit ningú per a tractar de consensuar una proposta en la que poguérem estar tots d'acord. És a dir, d'alguna forma s'han inhibit formalment de tota aquesta discussió. Estem parlant que hi ha borradors damunt la taula des de, com a mínim, aquest hivern i, per tant, temps per a reunir comissions d'experts, etc., hi havia de sobre. I la realitat objectiva, malgrat la cautela que imposa la determinació sobre quines seran les quantitats finals exactes, és que aquest model millora l'anterior. Hi haurà un increment de recursos a disposició de la Generalitat, recursos que són decisius per a mantenir els serveis públics i combatre la crisi. La proposta avança en la federalitat de l'Estat, cosa que nosaltres estem d'acord, sobretot pel tema de la corresponsabilitat fiscal. Ara bé, també pensem que la lectura positiva lamentablement s'acaba així. N'hi ha aspectes qüestionables que no em donarà temps a exposar tots, sobretot els referits als valencians. El tema de la forma de les negociacions bilaterals i la confusió que impera sobretot el model, sobretot les definicions dels fons, etc. El fet que es deixi al marge i en segon pla als ajuntaments en el tema del finançament, com que és una qüestió fonamental. El tema molt important de l'obertura de la possibilitat que hi hagi una competència a la baixa en el tema de la fiscalitat, perquè la capacitat normativa permetrà que es rebaixen els impostos amb uns límits. Jo crec que això és un error gravíssim, s'hauria d'imposar uns mínims i a partir d'ahir decidir. I finalment el tema que tampoc no es garanteixen el tema dels serveis públics. En la segona intervenció, si tinc temps, parlaré a més que ens trobem amb un model de finançament que efectivament deixa el País Valencià a la cua absoluta del finançament de forma injusta. No creiem que sigui una qüestió derivada exclusivament que estiguem més perjudicats que els altres, sinó que el model en si, en la seva aplicació concreta, ens deixa a la cua i, per tant, això demostra que no és just. I després, si tinc temps, explicaré per què.